i molts anys, en una antiga i perduda ciutat de l'antiga Pèrsia, allà on les torres i miradets cercaven la grandesa del cel, en honor als sultans i reis que l'havien governat i omplert de glòria durant molts anys. Era una ciutat plena d'edificis majestuosos, amb palaus fets del millor marbre, amb incrustacions de rubis i diamants, on hi sortia or de les fonts dels palaus i els seus habitants lluïen boniques robes de seda i joies de la millor qualitat. Però no us penseu que tot era així. Resulta que en un barri, a les afores de la ciutat, fora de les muralles, la misèria i la pobresa regnaven en els seus habitants. Allà vivien gent molt pobra, que cada dia havien de sobreviure per poder menjar alguna cosa. Gent que es vestia amb robes velles, parracs, i molts d'ells anaven descalços, ja que no podien permetre's unes sabates. Doncs en aquest mateix barri hi vivien una mare i un fill que seran els protagonistes d'aquesta història. Eren tan pobres que no tenien res per menjar. Vivien en una petita caseta amb una cort on tenien una vedella. Un dia el fill va pensar que si rostien la vedella i feien una festa on convidarien tots els veïns, aquests estarien tan agraïts que els hi tornarien la visita i no els hi faltaria menjar durant un bon temps. O sigui que van rostir la vedella, van fer una gran festa, se la van menjar, tothom va gaudir de l'esdeveniment, però, com era d'esperar, van passar els dies i ningú els va convidar a casa seva per menjar. Vista la nova situació, el fill va pensar: he sentit a parlar d'unes muntanyes molt llunyanes, on es troba la muntanya de Kaf. Allà hi viuen uns déus que custodien un gran tresor que ningú mai ha sigut capaç de trobar-ho. I li va comentar a la seva mare: mare, què et sembla si vaig fins a la muntanya de Kaf a trobar aquest tresor que parlen les llegendes? Llavors la mare li va dir: fill meu, fes el que vulguis, però no te les creguis aquestes històries, són només rondalles. Mare, jo hi vull anar, però
lluny, fill meu. Ho vull provar, mare. I finalment, el fill va agafar un pal on hi va lligar un farcell amb una mica de fruita per menjar durant el seu viatge i va marxar. Ja portava 4 dies i 4 nits caminant quan es va trobar davant del gran desert que l'havia de travessar. Era enorme, grandiós, ple de dunes. Dunes que no s'acabaven mai. No es veia mai l'horitzó i cada passa de les seves cames s'anaven ensorrant cada cop més. Era esgotador. Estava tan cansat i va estar-hi dies i dies travessant aquell gran desert. Però la seva fe que trobaria aquell tresor li donava forces per seguir endavant i feia que no es rendís. Ja no podia més, la sort el va somriure. En aquell moment va veure unes grans muntanyes que s'elevaven davant seu. Unes muntanyes molt altes, amb els cims ben nevats. Va deixar el desert enrere i va seguir caminant per un corriol que el va endinsar dins un bosc molt espès i amb moltes ombres, on de tant en tant sentia el soroll d'algun animal i on va poder degustar algunes fruites que el van ajudar a refer-se mentre es va aturar per menjar i descansar una estona. Mentre el noi dormia profundament, en els seus somnis va sentir una veu que deia: tu, humà! El noi mig endormiscat pensava: això és real? Ho estic somiant? I de sobte va sentir que algú li clavava un cop ben fort a les costelles. Tu, humà! Estic parlant amb tu! El noi es va aixecar de cop, va obrir els ulls i va veure davant seu un monstre enorme. Era un ogre gegantí. Potser feia 3 metres d'alçada. Ara us el descriuré. Tenia un cap molt gran i boterut. El cap era tan gran com el noi i només tenia un ull ben bé al mig del front. Un nas molt ample, una boca que li arribava d'orella a orella, on li sobresortien 2 ullals ben esmolats. Era molt i molt lleig. També tenia moltes berrugues al cap i unes orelles ben punxegudes, uns braços com troncs d'arbre i unes mans que podien abraçar una vaca, un cos ben pelut i uns peus llarguíssims amb unes ungles molt esmolades. Llavors
l'ogre li va dir: Que no saps qui sóc jo? doncs pel teu aspecte deu ser un ogre. Efectivament, sóc un ogre. Però aquí em diuen el déu de la muntanya de Caf. I com que no m'agraden els humans, ara mateix se't menjaré. Llavors el noi li va dir, i el noi era molt espavilat: escolta, si tu ets un déu, vol dir que jo sóc un redéu i sóc superior a tu. Si tu creus que ets superior a mi, haurem de fer les 3 proves. Quines 3 proves? Ara te les explico. La primera prova és agafar una pedra i esmicolar-la amb la mà fins que surti oli. La segona prova la guanya aquell que llenci la pedra més lluny. I la tercera prova la guanyarà aquell que cridi més fort i durant més estona. Llavors el noi li va dir: d'acord, em sembla bé, però només et demano que em deixis 3 dies per preparar les 3 proves. I què passa amb el que guanya les proves? Llavors l'ogre li va dir: si jo guanyo les proves, seràs el meu criat durant tota la teva vida. En canvi, si les guanyessis tu, cosa que veig impossible, seràs el meu redéu i estaré sempre al teu servei. Em sembla bé, va dir el noi. Ens veiem d'aquí 3 dies en aquell lloc i en aquesta hora. Quan va arribar la nit, el nen es va ficar dins la cabanya per dormir. Es va estirar sobre el llit i va abrigar-se amb una manta vella. Però al cap d'una estona va sentir unes veus que venien des de l'altra banda de la paret de la casa. Ui, sembla l'ogre! L'ogre era una mica ruc i quan pensava parlava en veu alta. El noi va parar l'orella a la paret i va sentir l'ogre que deia: Ha, ha, ha! Aquest marec es pensa que em fotrà. Ara, mentre dormi, li clavaré una pallissa amb aquest bastó. Llavors, no farem proves ni res. Del mal que li faré, agafarà tanta por que se'n tornarà corrents cap allà d'on ha vingut. Ja veuràs. El noi, que era molt llest, va sentir tot el que deia i va pensar: quin ogre més tratella. Ara es trobarà amb una sorpresa, ja veuràs. I va fer el següent. L'espai que hi havia entre el matalàs i la manta el va omplir de draps, palla, pedres, fins que va moldejar una forma humana. Realment semblava que hi havia hagut un nen dins el llit. Llavors es va amagar sota el llit esperant que l'ogre entrés dins la cabanya. I al cap d'un moment es va obrir la porta i va entrar l'ogre. Mira'l com dorm. Ara veuràs. Va agafar el bastó i va colpejar tan fort com va poder sobre el llit. Pim, pam, pum! Pim, pum, pam! Ara veuràs. A veure si el llevaràs després de la pallissa que t'he clavat.
següent al matí, el noi es va llevar, va esmorzar i va anar al bosc a preparar-se les 3 proves. El primer que va fer va ser agafar un ou. Va anar a un niu i va agafar un ou i se'l va ficar dins el sarró. Tot seguit va agafar un ocell, el va agafar viu, i també se'l va guardar dins el sarró. I la tercera cosa que va fer, se'n va anar fins a unes canyes, va tallar un trosset de canya i amb aquella canya es va fabricar un flabiol. I un cop va tenir aquestes 3 coses va pensar: ara sí que estic preparat per enfrontar-me a l'ogre. Per fi va arribar el gran dia, el dia en què havien de fer les 3 proves. El noi es va presentar al lloc indicat i al cap d'un moment va arribar l'ogre. I amb gran sorpresa li va dir al noi: Escolta, Marrec, què hi fas aquí? no vam quedar avui i a aquesta hora i a aquell lloc? Doncs mira, m'he presentat tal i com vam quedar. Però, escolta, si jo vaig estar dormint. Exacte, però ja em vaig dir que jo era un redeu. Tot seguit, l'ogre, amb la seva mà dreta, va agafar una roca ben gran, la va prémer ben fort amb els seus dits i la va convertir en pols. A veure si superes això, Marrec. Llavors, el noi, dissimuladament, va agafar aquell ou que hi havia dins el sarró, va fer veure que era una pedra, el va esclafar amb les seves mans i veiéssiu com la clara i el rovell d'aquell ou anaven caient avall. I li va dir a l'ogre: em sembla que t'he guanyat aquesta prova, perquè de la teva només ha sortit pols. En canvi, de la meva pedra l'he convertit en oli, tal i com ho havíem quedat. D'acord, Marrec. Reconec que aquesta prova l'has guanyat tu. Va arribar el segon dia i es van disposar a fer la segona prova. Recordeu que la segona prova es tractava de qui era capaç de llançar la pedra més lluny. I el primer de començar la prova va ser l'ogre. Va agafar un roc ben gros i amb la seva mà dreta el va llançar tan lluny com va poder. Penseu que aquella pedra va travessar valls i muntanyes fins que la van perdre de vista. A veure si superes això, Marrec. Acte seguit, el noi, dissimuladament, es va treure del sarró aquell ocell que havia agafat i li va fer veure a l'ogre que era una pedra. Va agafar embranzida i va llançar l'ocell. I aquell ocell va començar a volar i a volar i a volar i va travessar els núvols i més enllà fins que el va perdre de vista. I no veiéssiu la cara de sorpresa que va fer l'ogre quan va veure que aquell ocell se'n anava molt, molt enllà. Però, redeu, quina força que tens! Mai havia vist llançar una pedra tan lluny. Potser sí que ets un redeu.
Aquesta prova l'has tornat a guanyar tu. I per fi va arribar el dia de la tercera prova. Recordeu que la tercera prova la guanyaria aquell que cridés més fort i durant més estona. Primer va començar l'ogre. Va obrir la boca tant com va poder, va emetre un crit tan gran, que tots els arbres es van tombar i els animals van marxar tots del bosc. Va ser horrorós, horrorós. Què t'ha semblat això, Morlet? A veure si ho superes. I tot seguit li va tocar el torn al nen. Recordeu que el nen es va preparar un flabiol i el va guardar dins el sarró. Doncs dissimuladament va agafar aquell flabiol i el va començar a sonar, a sonar i a sonar. I aquelles notes tan dolces i tan llargues es van anar barrejant amb el vent i amb l'aire, i durant hores i hores va anar sonant aquella música. I l'ogre atabalat va dir: Prou, Adonet, això no hi ha qui l'aguanti. Aquesta prova també l'has guanyat tu. Un cop van acabar les 3 proves, el noi es va dirigir a l'ogre i li va dir: segons el que vam acordar, el que guanyés les proves tindria uns drets, i aquests drets els guanyaré jo. Vol dir que jo, al haver guanyat les proves, em converteixo en el teu redeu, val? Tu seràs el meu criat i faràs tot el que jo digui. A l'ogre no li va quedar més remei que complir la seva paraula i fer cas del noi. El noi el feia treballar de valent. Un dia li va dir: escolta,
vull que em vagis a buscar llenya al bosc, però no que em vagis a buscar poca llenya, vull que agafis tot el bosc sencer, l'encerclis amb una corda i me'l portis cap aquí. A l'ogre es veia uns fars de suar, amunt i avall, se'n anava a dormir esgotadíssim. Un altre dia li deia: escolta, ogre, vés fins al riu i m'agafes totes les fonts que trobis, les lligues amb una corda i me les portes cap aquí dalt, que tinc molta set. L'ogre pensava: aquest noi està boig, em matarà, estava esgotadíssim. Un altre dia li deia: escolta, ogre, per què no em fas una mica de manicura als peus? Per què no m'arregles una mica el cabell, que aquí hi ha un tros de cabell que no m'acaba d'agradar? Estava desquiciat l'ogre, ja no sabia què fer. Fins que un dia va dir: Escolta, meu, has de parlar amb tu. I això ja no ho aguanto més. Estic molt cansat. Jo ja no vull ser més el teu client. Et proposo el següent. Mira, tinc amagat un sac ple d'or. Què et sembla si te'l dono? Marxes i em deixes viure tranquil, sisplau. Què et sembla? Em sembla una idea genial, va dir el noi. Aleshores, el noi es va carregar aquell sac ple d'or a l'esquena i, acomiadant-se de l'ogre, li va dir adéu-siau. Amb el sac d'or a l'esquena, va emprendre el camí de tornada cap a casa seva. Va baixar de la muntanya, es va endinsar dins el bosc, va travessar el gran desert i finalment va veure el seu poble. Va entrar al seu poble, va picar a la porta de casa seva i no volguéssiu saber els petons i abraçades que li va fer la seva mare quan el va veure. I ell, emocionat, li va ensenyar el sac d'or i li va dir: mare, ara mai més patirem gana.
descomptat, aquest conte s'ha acabat.
Sí, sorra ben bé fineta de platja. Sí, sorra fineta de platja. Em sabia dir que... No és el d'això, no és res més que sorra de platja. Ah, però sense donar-li color ni res. No, sorra normal. Sí, una vegada que fa